Hola a totes i tots, el meu nom és Laila Sawi i en aquest vídeo et vinc a ensenyar a com fer un bon book trailer. Fes teva la història i decideix quins són els punts forts en els que vols basar el teu book trailer. Un bon punt de partida és crear una nova sinopsi sobre el llibre i a partir d'aquí treballar en el guió. Visionem els book trailers, tant els professionals de les editorials com els amateurs. Ens servirà per entendre les nocions bàsiques a l'hora de crear un book trailer. L'economia narrativa, la idea del conflicte del protagonista, la coherència entre imatge, música i actitud dels actors. En definitiva, crear expectatives per atraure al públic. Realització d'un storyboard o guió escrit. Comencem a treballar i pensar el book trailer en imatges i paraules. Pots fer un primer guió i després un storyboard, ja sigui amb dibuixos, paraules, collages, el que vulguis. I així podràs veure visualment com plasmar el teu guió. Aquí es plantejaran les coses més tècniques, com per exemple on col·locar la càmera, què vols ensenyar i què no. Rodatge. Aquí ens hem de posar a gravar, ja sigui amb una càmera professional o amb el mòbil mateix. Si has fet un guió i un storyboard prèviament, et serà molt més fàcil planificar l'escena, ja que ja tindràs per escrit qui participa, el vestuari que s'utilitzarà, l'atrezzo, etc. L'edició del book trailer. Aquí és el moment de donar forma a tot allò que has gravat. No tinguis por de tallar allò que creguis que sobra i tingues en ment a l'hora d'editar que no pots estripar gaire sobre la història. Ha de ser breu i prou atractiu per atraure els lectors a llegir el llibre. Pots utilitzar diferents programes a l'hora d'editar. I això ha estat tot per aquest vídeo. T'he donat totes les meves eines per fer un bon book trailer. Però recorda, ara et toca a tu.